Els cansats fan la feina, per això, si estires prou el braç, arribaràs a tocar la fe que et falta. El teu Jesús personalitzat, algú que li importa el que et passa, el teu Jesús amb vida, algú que escolti les teves oracions, algú que hi és sempre. El teu Jesús personalitzat, algú que li importa el que et passa, el teu Jesús amb vida, algú que escolti les teves oracions, algú que hi és sempre. Et sents ignorat i estàs tot sol, creus que ets una balleringa, però 24 hores, 7 dies a la setmana, per telèfon em pots trucar, truca'm. Et faré creient, posa'm a prova i si sents una angoixa al pit, jo en sé la causa, ho sé tot i te'n lliuraré, jo te'n lliuraré, saps que ho he fet i ho puc tornar a fer. Si estires prou el braç arribaràs a tocar la fe que et falta, si estires prou el braç arribaràs a tocar la fe que et dono. Aprofitar solament avui les primeres 20 persones que truquin gaudiran d'una oferta de 2 per 1. No la deixis escapar. Et faré creient, posa'm a prova i si sents una angoixa al pit, si m'ho confesses jo ja en sé la causa, ho sé tot i te'n lliuraré, jo te'n lliuraré, saps que ho he fet i ho puc tornar a fer. Si estires prou el braç arribaràs a tocar la fe que et falta, si estires prou el braç arribaràs a tocar la fe que et falta. Jesús personal avui les primeres 20 persones que truquin gaudiran d'una oferta de 2 per 1. No la deixis escapar. Estira el braç amb força, estira el braç amb